L'endemà al matí van sortir ben d'hora de la posada, disposats a caminar de valent. Pel camí xerraven o cantaven i el Sinyol intentava alegrar la Violeta, doncs sempre semblava una mica preocupada pel que li passava. Vàries vegades va esternudar i cada cop el Sinyol li ensenyava el paper i li explicava qui era ella i qui era ell i el que els passava. Cada vegada que ho feia més gràcia, doncs ja sabia quines eren les coses que més li interessaven o la feien riure. Quan va començar a fer-se de nit, l'únic que van trobar per aixoplugar-se va ser una cova, i quan eren a punt d'entrar, van escoltar una veu que deia: «Passeu, us estava esperant». Als dos se'ls hi va glaçar la sang i van començar a tremolar com a flams. Es van agafar tots dos de la mà i van començar a cantar la cançó de fer passar la por. A poc a poquet van entrar a la cova i al fons van veure un vell que al costat del foc llegia un llibre molt antic. Era el vell de la cova. «Què hi fa vostè aquí, tan lluny de la seva cova?» «Vosaltres teniu preguntes i jo tinc algunes respostes». «On és la cançó màgica? Per molt que la busco no la trobo». «Aquesta pregunta ja te la vaig contestar. És al fons del teu cor. No teniu cap altra pregunta més interessant a fer?» «Ah, la Violeta, que la coneixeu, que sabeu quin és el mal que té». «La Violeta i la seva mare van menjar del fruit de l'oblit, un fruit que és molt dolç, però que deixa una estranya amargor, la de la ignorància». «I com es poden curar?» «Només menjant la llavor del record podran recobrar la memòria». «I on es pot trobar aquesta llavor?» «El fruit de l'oblit i la llavor del record surten del mateix arbre, l'arbre de la memòria. El més proper és el jardí privat del rei i ningú no s'hi pot acostar». «Doncs nosaltres ens hi acostarem. Hem de curar la Violeta. A més, jo també he d'anar a palau a veure ma mare i cantar-li la cançó màgica». «Així m'agrada que siguis decidit. Ara mengeu la sopa que hi ha en aquella cassola i dormiu en aquells llaços de palla». I així ho van fer. Cansats i famolencs com estaven, no van trigar en dormir tots dos com a soques. L'endemà al matí van sortir ben d'hora cap al poble indecís. Però quan ja s'acomiadaven, el vell de la cova els va donar unes boletes de cotó perquè la Violeta es tapés el nas. Així, com a mínim, no esternudaria tant. I va funcionar. Durant tot aquell matí van caminar a la mar de contents, doncs ja sabien que el que li passava a la Violeta tenia un remei. La Violeta li va preguntar que quantes vegades havia perdut la memòria des de que estaven junts. 7 o 8, va contestar el Sinyol. Doncs saps què et dic? Que com més vegades et conec, millor em caus. Gràcies. Sóc jo la que t'he de donar les gràcies, per tenir cura de mi i per ser com ets. Tu em fas sentir... Jo, quan estic amb tu... Bé, no sé com dir-ho. Ah, ja sé com dir el que no es pot dir només en paraules. Si tu ets al meu costat, el jardí i les flors fan millor olor. El cel sembla més blau i la lluna més brillant. Si tu ets al meu costat, el meu cor somriu. A dins del pit tot és felicitat. Si tu ets al meu costat, perquè tu omples el món de pau. Perquè tu tens tot allò que a mi em complau. Si tu ets al meu costat, no hi ha pors ni hi ha maldat. Perquè amb tu tot és menys complicat. Vull que tu
segueixis sempre al meu costat. Si tu ets al meu costat, fas els somnis realitat.